Hola, som la companyia Val, la Catalina Carrasco, Gaspar Morell i el Max Carrasco, i estem aquí de residència a EIMA amb un projecte que es diu Quim. És un projecte que és un tríptic i estem en l'episodi 1.2 desenvolupant aquesta peça que és exactament Saivila. Saivila és una cíborg que va del passat per avisar-nos d'un nou futur, i és una fàbula que està inspirada en el mite de la Sibila, com allò que és un oràcul que pot veure el que vindrà, i amb les fàbules especulatives de la Donna Haraway, on podem imaginar diferents nous i més creatius futurs per canviar el món. Venim d'un procés també en l'animal a l'esquena. Hem estat també en diferents espais de residència a nivell europeu gràcies al Culture Moves Europe, i ara ja presentam, pensant que és com ja estem arribant al final d'aquesta peça dins del tríptic,